estem arribant al peatge de l'alçada de Santa Susana. Anem a fer un no vull pagar. A veure què tal. Espero que no hagi tancat el manual, si no també es pot fer pagar l'automàtic. Hola, bones. Hola, muy buenas. No vull pagar. Ah, molt bé. Gràcies. Bueno, el peatge costa ja €1,05 cèntims. Hem d'apuntar la matrícula. Cobrador 1745, categoria 1. Semàfor. Pots posar el semàfor en vermell? En verd? Vale, perdona. Moltes gràcies. Adeu. Bueno, ens hem posat el semàfor en verd. Ja ho veieu, és tan fàcil com això. No ens hem d'alterar. Si s'alteren ells, dona igual. No passa res, nosaltres hem d'estar molt tranquils. I és tan fàcil com això. Podeu fer qualsevol, no us poden multar perquè no esteu obstruint la via. Si us atenen ells, sí que l'estan obstruint ells, així que cap problema. Vale? Vinga, que vagi bé.